de la plaça. Fallera Major Infantil, Ana Jiménez y Pérez. Presidente Infantil, Joan Josep Moreno y Díaz. Continúa passant la falla de la plaça. Fallera Major, Cristina Furió i Beguer. President, José María, Andreu i Simó. Esta falla ha obtingut els següents premis. Comissió Infantil, segon accèssit al millor conjunt del cant de l'Estoreta organitzat per la Falla Sant Roc. Primer accèssit al xiquet més típic del cant de l'Estoreta. Segon premi al millor cant de l'Estoreta 2015, organitzat per la Falla Sant Roc. Primer premi, categoria B, concurs de declamació infantil a la Mare de Déu del Desemparat, organitzat per la Falla Camí Reial. La Comissió Major, segon premi, campionat i dominó. Primer premi, Ingeni i Gràcia, secció segona infantil. Primer premi, secció segona infantil. Valores cívics en el teatre. Primer premi, categoria A de declamació. Primer premi FAC, millor crítica local. Primer premi FAC, primer accessi al xiquet més típic del cant de l'Estoreta, segon accessi al millor conjunt del cant de l'Estoreta i segon premi al millor cant del cant de l'Estoreta.